Qui no coneix Steven Spielberg? Segurament és un dels directors més populars. Qui no coneix E.T., Superman, Star Wars, Jurassic Park, Indiana Jones, Tauró i tantes altres? Anem a fer un experiment social sobre les bandes sonores d'algunes de les seves pel·lícules. Superman. Vale, sí que la conec i és Star Wars. Jo crec que aquesta pel·lícula és la de Superman. Dudo mucho. Lo digo. ¿Este? Yo creo que es la de Jurassic Park. No sé. Ni idea, no, no. Superman. Ya no sé qué decir. Però... Star Wars? Que totes em sonen, però que no sé quines són. E.T. Aquesta sí que és E.T. Aquesta pel·lícula és la de Superman.